Vall, Què tal? com estem? Bé, anem Què tirant. ens ha portat aquesta setmana? Avui parlarem del Carnestoltes. Vinga. El que passa és que el que he fet jo ha estat agafar els col·laboradors i gent del canal català i els he disfressat de Carnestoltes. Bueno, De Carnestoltes. he agafat un tema. És un crac, Això és bo. Celebrem amb un cafè? Fes-me un cafè. Vinga, cafè? No. Però si és el millor cafè del Ja ho món, sé. Vall, per l'amor de Déu. A mi, porta'm un te. Un te. Jo sí, hi ha un cafè. Perdoneu, acabo de tenir un xoc. Ja ho veureu després, ja ho veureu després. Ja ho veureu després. Espera, vaig a buscar Un cafè. un cafè de l'Índia. Treballi per mi. Treballo. Més encara. Si sabés. És un malalt de l'ordre, Renta els plats ell, no? Home, si espero que aquest el renti, caminarien sols. L'altre dia vaig entrar i havien dos coberts cantant l'africana, abraçant una forquilla amb un ganivet. Por el humo se sabe dónde está el fuego, que caminaven sols i tot, per l'amor de Déu. Vostè és un desmanegat? Jo si ho arribo a saber. És pitjor que la meva exdona. No, ni pitjor ni... Bueno, una mica d'ordre, home, una mica d'ordre. Tot el dia, home, tot el dia. Em té la nevera plena de tàpers amb etiquetes. I vostè té la mania de borrar. I no ho faci, perquè si es escric en llapis HB del número 2 és per alguna cosa. És perquè és l'única mina que es conserva dins de la nevera i amb el fred no es desfà. M'encanta No com el borrar-ho. pulsim. No, home, no, perquè un dia es menjarà les mandonguilles i veurà... I aquest s'ho fot tot. Un dia li va demanar cuscús a la veïna. Bueno, que ens en porta cada dilluns. Clar, i dic, li deixarem al nano que mengi, però clar, com que tot el dia menja porqueries dels gusanitos... Els macs, allò. M'encanta la granota. I el Rice Krispies, aquell pot de Rice Krispies, que és com un arròs inflat, que surten tres cuiners amb un nas llarg. L'has vist mai, allò? Que no té gust a res, amb aquest migis por espan. I clar, i s'ha d'alimentar. Jo li tiro colacao. I fot unes barreges. Agafa mantega. Agafes el Choco Crispis, que ja ve amb el colacao. No ho sé, digue-li. I que mengi com una persona. Home, allà. Que tot. Sembla el trigui el monstre de les galletes. Un dia Faci'm un cafè. vaig a fer-me una entrepada de nocilla. No hi ha nocilla, s'ha acabat. I per què? Vaig a comprar nocilla, però si no compraria Nutella. Lo barato. I diu, no, faré una nocilla de Torelló. Saps què és la nocilla de Torelló? Va agafar pa Bimbo. Pa Bimbo! Pa de motlla, Cellers, pa de motlla. Pan Bimbo, se'n deia abans. No pa Bimbo. Cafè de l'Índia, que és bo el cafè de l'Índia. I va agafar mantega. I la va untar. Monta. Va agafar el colacao amb el pols, amb una cullera. I bo que és. Provin a casa. I s'ho va menjar, davant meu, Ho provin a casa. acompanyat amb una xiveca. Imagini's, això ja és per dir, és l'acabós, això. Quina olor més bona. Fa una olor boníssima. Doncs té aquesta mania. I, clar, això del cuscús, l'altre dia, t'ho juro, però hi havia un mo que semblava aquesta planta. T'ho juro. I se'l va menjar. A dins de la nevera. Que és bo aquest cuscús vegetarià a dins de la nevera. I bo Clar, que era. el que va borrar el número, per fer-me la punyeta, va caure. En el pecado está la penitencia. Mito. Home, no. S'ha pensat. Aquí, Un sucre, treballant. sisplau. Allà, un sucre. Va, Vall, expliqui, Vall. Vall, expliqui, home, és que és dispersa, Vall, és dispersa. Digui. Doncs res, jo he agafat tots els personatges i els he posat amb una història que tots coneixem, que és de l'Astèrix i l'Obèlix. O sigui, tots entrem dintre... Bueno, entreu, perquè jo no m'hi he posat, dintre... Mito. Ell Oh, no s'hi ha clar. posat. Mito. Oh, què s'ha de fer? Bueno, Ell és l'Herger, no? i sóc l'Herger. Sap què es pot posar? Ja sap què es pot posar? No em sé... Pues taronja encara, semblaria en Teo, però això no. Com es deia aquella nena que cantava el Tomorrow? Sí, la... Però quina colla de friquis que era aquest programa. Jo que escoltava... Sí, aquella que era petita dels anys 40. Ah, la Marisol! No, La vida és una no. tómbola, tómbola. No, era una que feia musicals. Ah, la Judy Garland, que es cantava amb Mickey Rooney, La Núria Feliu. que sempre explicava... No, era una dona americana, la Núria Feliu, aquesta. Aquesta sempre explica la mateixa anècdota. Fa ràbia, la Núria Feliu. Molt. Aquesta i la Mònica Green. Ah, no, la Mònica Green. La Lloi Beltran explicant xistes a les festes de Convergència. Terrible, no? Jo no he vist cosa pitjor. Jo no sé la gent, on anirem a parar. Amb la crisi. I l'altra. Però parli, Vall. No, és que ja veig mirant com baixa el cafè. És que és maco veure-ho. Mireu quin color. Pots enfocar el color, per aquí? És tan bo. Ojo, sí, diu que el tombi. Diu, tomba'l una mica. Tomba'l una mica. És maco. Enfoca. Que és maco. Diem-ho tots. Oh! Quin cafè de l'Índia, més maco. Vinga, som-hi. Vall, va, no s'entretingui. Imatges aquí. Doncs res, bueno, sí, però mira, podríem dir que
com el poblat de l'Astèrix, hi ha un poblat... Aviam. No sé si surt. Sí. L'any 9 després del 2000, quasi totes les teles estan ocupades per la censura. Totes no. Totes no. Només n'hi ha una, que és la del Calaix de Sastre. Nosaltres. I que rebutja una i altra vegada ferotgement l'invasor. Què més? Aviam. Bueno, comencem amb els personatges, perquè si no, no hi haurà Aviam, amb els temps. personatges, comencem. Els personatges principals serien en Salieri i l'Obièlix. En Sallèrix és l'heroi, és el petit guerrer. Veus? Sempre és l'heroi. Sempre l'heroi, sempre Sí, toca. sí, és enginyer. Així que m'hi assemblo. Té molt enginyer. És astut, és que ets tu. Ets orellut, Sí que ho soc, sí. Et van trobar amb força. També són de les masies de Voltregà. També, amb el Codina. Sant Hipòlit. Sant Hipòlit. Qui més hi ha? L'Obièlix, L'Obièlix. Aviam. en aquest cas. Obièlix, ha estat lograt, És l'amic inseparable, amb li agrada menjar. Ha estat lograt. Sí, femenirs, tu no sé què fas, cuscús o... No, sé, m'és igual. No, però sí que hi té una retirada, eh? Si l'enfoqueu, mira tal. Sí que t'hi assembles. No tinc manies, jo. Sí que t'hi assembles, eh? Ja el podem enfocar, ara, posat en viva voce. I les mateixes trenetes, sí? Què més? Vostè també està vermell, eh? Després diu de mi que sembla el Heidi, soc però vostè... tímid. Ah, vostè és tímid, sí. Qui Què més hi ha? tenim? En Bufillàmics, En Bufillàmics. és el druida, és el venerable druida, és el... O sigui, ell coneix totes les pocions de vinícoles i que donen força, doncs, a tothom. És molt bo, això, eh? És molt bo, eh? Després, en Diegestòrix, El Digetòrix. sí, Mita'l. el tema... Bueno, els còmics, a la gent no li agrada com canta, en aquest cas és totalment el contrari, vull dir, els poemes i tot el que fa és agradable d'escoltar. A ell no el penjaríem d'un arbre com a... Oh, depèn del dia, també, eh? L'endevidòtics, L'endevidòtics. Mita'l! o sigui, aquest és... Goitol! En Dot, Goitol! ens adivina el temps, És en Dot, És en Dot. en Cabell. Que bo. Que bo. Després hi ha el César. El César. Qui pot ser el César? El En César Fidonxis. Goitol, el Fidonxis. Hòstia, el filòsof. El filòsof, el Gafipasti. Un César Gafipasti. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. En Cantizànics. En Cantizànics, també? Aviam. En Cantizànics. Atenció, ara se'ns ha quedat enganxat. Goitol. Goitol! És el peixater. En Cantizànics, sempre a punt per llançar peix. Sempre a punt, podrell, no sé què, sempre a perquè punt. sí. Després, en Richard. En Richard. Ai, ara. El més glamurós. O sigui, El més glamurós. Les senyoretes És que- en Richard. Això sí que ho té, Sempre eh? amb un estil. En Codina Crucix. En Codina Crucix. Ai, ara. Aviam, en Codina Crucix. Que en aquest cas és ell el regidor, i va acompanyat per en Garrigúrix i en Magarix, que són els que el porten... Que porten l'escut. Vitals. Hòstia, en Baguèrix i el Garrigòrix. Déu-n'hi-do. I hi ha, per últim, la faraona, La faraona! Aviam, que és la codinatra. on tens la codinatra? Ui! A més, el nas, té el caràcter, però... És... Torni. Torna-hi! Quina fama està agafant aquesta. Quina fama. No, Aquí, però és- aquí ha quedat molt dolça, trobo, eh? Aquí trobo que has estat molt generós, eh? Home, no, jo... Escolta'm, No res, ja està, no? ja sé, una miqueta diferent. Aplaudiment general i genèric. Brutal, quin currasso. Sembla mentida, eh? Ja. Sembla mentida.